pels nostres pobles. Oloren les esperances que desprenen els seus carrers i tradicions. Som un país en ruta i et portem dins del cor. Som un país en ruta, viure que és una sort. I què millor que remullar unes bones galetes Birba, però en aquest cas amb el licor negre i típic de Catalunya. No, noies? Escolta, Sí, producte i tant. típic. De què estem parlant avui, aviam? Bé, aquí tenim una ratafia tradicional i fantàstica. No, Molta i personalitat. amb molta Molta personalitat. personalitat, sí. Exacte. Bé, en aquest cas, Grau Online, per gentilesa, que ens porten productes de cada zona que anirem passant per tot Catalunya, doncs irem buscant els productes típics, en aquest cas, la nostra ratafia terrània. I bé, crec que tenen més de 9.000 productes a Grau Online i es pot distribuir per tota Europa. Per tant, escolteu, jo Un brindis. faig un brindis, eh? I tant. A mi és que la gastronomia també... Oh, i tant. I tant. De la mà de Grau Online ens ofereix un producte conegut a les terres gironines, com és aquest cas el vermut, produït per Terrània i en aquest cas dedicat al Girona Futbol Club. Mira, nosaltres ens hem trobat... Companyes, sisplau, si podeu entrar, et vull fer una proposta d'examen. Aviam com ens aconsellaries. Sí, gràcies. Gràcies, Mar. Gràcies, Clàudia. Gràcies. Mira, en aquest cas, tenim de la mà de Grau Online, que ens fa una proposta i ens diu, escolta, tenim Oliver Conti, que acaba de cultivar una varietat de vi, que en aquest cas és de la Pinot Noir, que és un vi potent, negre, val? I en aquest cas s'ha fet aquí de terres argiloses de la Garrotxa. Llavors és un vi potent. Llavors, mira, jo vaig posant el vi i dir-te, la pregunta és, quin tipus de formatge em recomanaries per aquest vi negre potent de Pinot Noir? Per aquest tipus de vi, jo crec que segurament el formatge que més s'hi escauria seria el curat d'ovella. Sí. Curat d'ovella. Perquè si és un vi potent, necessitarà un formatge potent. I les persones que no hi entenem, el formatge aquest que ens recomanes, com es menja això? Això el mengem a poc, anem combinant amb vi. Escolta, hi ha una mena de tradició que s'ha de... Saps com el vi, que s'ha de girar, s'ha de mirar, s'ha d'oxidar, Sí, tot això? Bueno, jo sóc formatger, tampoc sóc gastrònom, però és important tallar bé el formatge, això sí, però menjar-te'l al fi al cap, menja-te'l com et vingui de gust, sí. Segurament una mica de formatge i una miqueta de vi. Doncs mira, jo Per una ja m'ho combinació. agafo. Què seria aquest, no? El Sí. que has dit, d'ovella? Sí. Molt bé. Sí, sí. Doncs seria... Va, jo t'acompanyo. Ho aprofitem, no? Molt bé. Ostres, potent també aquest, En maduració quant de temps és, Aquest 10 mesos. 10 mesos. Doncs escolteu, acabem aquí amb l'entrevista, amb un bon vi, amb un bon formatge a la xiquella. Oriol, salut i gràcies. A tu. Merci. De la mà de Grau Online avui us presentem el ros i rosat de les bodegues Vignobles d'On Brial. De terroirs argilocalcaris del nord de Catalunya trobem aquest vi rosat pàl·lid, un vi afruitat a base de moscat de gra petit i cirai i que serà l'opció ideal per acompanyar aperitius i àpats d'estiu a la platja i a la terrassa. Una fabulosa opció que ens dona Grau Online. I no podríem deixar Begur sense comentar una de les begudes típiques de la festa dels indians, com hem comentat al llarg del programa. I en aquest cas, uns bons mojitos i un bon ron, perquè tot tingui un molt bon sabor. T'agraden els reptes, Jordi? Sí, i tant. Molt bé, escolta, és que ens has portat aquest peix de roca tan fantàstic i tenim aquestes vistes meravelloses des del mirador on estem en aquests moments del Jardí de Santa Clotilde, que et proposo un repte de tastar un bon vi. Et sembla bé? Perfecte. Sí? Doncs diem a les nostres companyes que entrin, sisplau, la Mari i la Camila, perquè, bé, tenim un vi especial, per gentilesa de Grau Online. Ens serveix un vi que, a més, escolta, Jordi, l'ha fet en conseqüència del 50è aniversari de les Havaneres de Calella de Palafrugell, i en aquest cas és un vi de D.O. d'Oliveda. En aquest cas que podríem fer un brindis, si et sembla bé. Sí? Sí. És un vi molt acurat per a aquests peixos. Perfecte, gràcies. Perdó, m'he servit jo primer. No passa res, Ara, encantat. fantàstic. Gràcies. Doncs gràcies, noies, gràcies, Marc, gràcies, Camila. Bé, acabem un bon brindis. Jordi, moltíssimes gràcies, xef del restaurant Mar Romeu i propietari. Per molts anys puguem continuar aquesta tirada de l'art. Salut. Salut. Farem una proposta, ja, la meva companya que entri, sisplau, Mar, perquè tinc aquí un vi D.O. Empordà, d'Espel. Gràcies, moltes gràcies, Mar. I clar, jo pensava, mira,
sempre pensem en vi blanc i avui farem en vi negre. Llavors, com ho veus, el vi negre amb una anxova? Jo, mira, justament, aquestes anxoves que tenim aquí són unes anxoves en salmorra que els he preparat jo mateix a mà abans de venir. I els has entallat bé sota l'aixeta. Exacte, he fet el que us he explicat. Doncs jo crec que encaixarà al 100%, amb això. Escolta, doncs jo podria acabar l'entrevista, si et sembla, Martí, degustant un d'aquests filets d'anxova que has preparat tu mateix amb molt d'efecte i brindant una mica, no?, amb un vi negre com Déu mana, no? Perfecte. Et sembla? Mira, jo posaré una mica a tu. Perfecte, doncs escolteu, nosaltres, jo, amb permís... Sí, doncs jo també, Sí, s'ha de fer bé, això. Tal qual, no? No té cap misteri, no? No, cap a dins, cap a Tu, dins. que dintre. Així. Bé. Martí, salut i per moltes generacions més. Gràcies. Gràcies. I jo el que et proposo, Josep, si acceptes un repte important. L'acceptes? I tant. M'acompanya, sisplau, si podeu entrar al plató, perquè, clar, gràcies, Sandra, gràcies, Marc. Gràcies. Aquí ens ho preparem, moltes gràcies. Però bé, jo et convido a que el tastem. I tant. Juntament, escolta, tenim aquí unes petites vinyes, que és del Mas Oller, que molt a poc tocats per la tramuntana, que fan un vi de cirai fantàstic. Excel·lent. I que el provarem conjuntament amb aquest arròs, que em sabries dir si el coneixes. Si et sembla, provem? Provem. Està acabat de fer, per tant... Sí que li noto això que comentes tu, que no és ben bé notes com a grinyal, però estigues al punt, no? Està al punt i molt gustós en boca. Josep Clausell, responsable comercial de Molí de Pals, moltíssimes gràcies per la teva visita i deixa'm dir-te que ets un molt bon entès perquè efectivament aquest arròs que estem provant és del Molí de Pals. Bueno, Salut! brindem, doncs? Brindem. I ha sigut un plaer. Igualment, gràcies. De la mà de Grau Online, cada setmana repassem els diferents productes que hi ha a la nostra terra i aquesta setmana què millor que parlar de la cervesa de les Gavarres als Àngels. Un producte que ara que ve l'estiu ve molt de gust i té uns tocs i uns gustos molt especials que volem que vostès descobreixin. A més, és una cervesa que s'ha recomanat i s'ha fet honor i record als tapers de casa nostra. Te faig una proposta. Ja que hem arribat fins aquí i ens has acompanyat, jo crec que hauríem d'acabar brindant amb un bon vi. Què et sembla? Perfecte. Mira, perquè a més, jo a la motxilla que m'has dit que portava carregada és que portava alguna cosa més que aigua, saps? Vale. Sí. Mira, he portat un vi que a més es veu als teus distribuïdors, que és Vins i Licors Grau, que els veiem aquí a la nostra plana. Exacte. Doncs ens presenta un vi com aquest, que és de denominació d'Empordà, de Campmany, que són els de Celler Oliveda, que ens presenten Terra de Vents. Et sembla bé que l'obrirem? Està fresqueta, l'he posat a la nevera, està ara al punt. Molt bé. Sí? Sí, i tant. Doncs escolta, acabarem amb aquest brindis. Moltíssimes gràcies per la teva companyia, Pere, Gràcies. i per molts anys. Molt bé. Gràcies. Vinga. Gràcies a tot l'equip del programa que fa possible País en Ruta. Ens ho passem molt i molt bé. I vostès, espero que també. Ens veiem en una propera ocasió, amb un altre País en Ruta. A on serà la setmana que ve? Doncs encara no ho sabem. Bon País en Ruta per tothom. Adéu-siau.